Buenas. Sí, gràcies. Bueno, bona vesprada a tots i a totes. Estem així en la presentació del que volem ser que siga l'exposició temàtica dins de la Museu de l'Art de la Plaça. És una exposició que ens fa molta il·lusió de portar a terme i creiem que pot ser un encert per a tots els veïns i veïnes de la comarca que puguem visitar en els propers dies. Contem nosaltres amb la presència de Marcos, l'autor de moltes de les fotografies que ens ha recopilat fonamentalment, i de Ramon de l'Alcalde. Marcos ens farà una bona introducció al tema. Molt bé. Primer de tot, volia agrair a l'Ajuntament haver sigut capaç d'iniciativa d'aquesta exposició de fotos antigues i d'haver comptat amb el Màster Antiga i amb mi com a comissari d'aquesta exposició. Per a mi és tot un honor. També volia dir que aquesta exposició que aneu a veure és possible també gràcies a tots els veïns i les veïnes d'Almàssera que han col·laborat i han ficat el seu granet d'arena en la pàgina de Facebook Almàssera Antiga, on és tota aquesta informació. La pàgina d'Almàssera Antiga el que vol és recopilar informació de la història del nostre poble i en ella estem recopilant informació des de la història del nostre poble, com per exemple els contes de Parcent, els últims senyors d'Almàssera, els monuments del nostre poble, com és la Creu Coberta, les tradicions, els nostres avantpassats, els xicotets emprendedors, les grans empreses que han hagut també en Almàssera, les festes, la cultura, l'art, artistes d'Almàssera i també, per exemple, catàstrofes com ha sigut la Riuà de 1957. I després també podem veure la transformació física i l'ampliació del nostre poble. Aquesta exposició és una mostra de totes aquestes coses on podem veure fotos antigues junt amb les fotos actuals i recents. Almàssera Antiga va començar en 2013, ja té 8 anys de vida, i ha sigut apassionant descobrir i continuar descobrint la història del nostre poble. Per descomptat, ha superat les meves expectatives, però el més satisfactori és quan em diuen que alguns dels nostres majors han compartit les fotos amb els seus fills i nets i ho han comentat en una agradable estona en família o amb amics. Per tant, vos convido a tots a gaudir d'aquesta exposició i conèixer millor les nostres arrels. Gràcies. Bé, bona vesprada, perquè us estem parlant per la vesprada, no sé quan ho voleu. Donar les gràcies a l'alcalde i al Marcos per aquesta iniciativa tan bonica que han tingut de fer aquesta exposició que verdaderament és sorprenent i diferent. Tinc que dir-vos i demanar-vos com a alcalde que vingueu a veure-la, perquè hi ha fotografies que vos van a sorprendre. Tant des que passin del blanc i negre al color, que les que veiem a millor alguns dels nostres monuments com estaven fa 50, 60 o principi de segle i ara, com per exemple veure el carrer de Sant Lladró, quan tinguem la Riuà i com el tenim a fecha d'avui. Crec que és molt interessant que moltíssima gent, i sobretot la gent més jove i també els majors, recorden com era el nostre poble i com és el nostre poble. És un poble cada vegada més agradable i a mi m'agrada dir que és un poble simpàtic, que és un poble bonico de caminar, en el qual sempre ens trobem algun veí o alguna veïna que ens somriu al creuar-se en ells. Per tant, només vull dir-vos que